instruments tradicionals, moderns. Tenim els timbals tradicionals, les gralles baixes, format de timbal tradicional però amb bateria. Tenim bases electròniques, podeu escoltar una mena de techno, podeu escoltar una mica de reggaeton, podeu escoltar una mica de tot. I a més, versions de temes completament diferents, de tot tipus d'àmbits. No ens tenim cap portes per res, no tenim por de barrejar res, fins i tot fiquem un theremin pel mig, amb tot el risc que comporta, i bueno, podeu escoltar tot això. Grall i Oli 3D és el nou espectacle tridimensional de Grall i Oli. És una festa tridimensional perquè vol barrejar un ball de gralles com el coneixem, que és instruments tradicionals fent música moderna, però hi incorporem nous elements, incorporem la part de les bases electròniques i incorporem també un caire molt més festiu volgut i com una part més d'espectacle festiu. És un format pensat per la nit i això, tenim moltes ganes de que aquest espectacle sigui un pas més perquè aquests instruments, que en aquest cas són les gralles i la percussió tradicional, facin un pas més cap a la seva normalització. I si veniu als concerts us repartirem unes ulleres com aquestes perquè podeu entrar a la nostra web i veure-la en 3 dimensions.